versió breu, i la faig utilitzant una llengua oficial d'aquesta comunitat autònoma, distinta del castellà, que és el que diuen ara els nostres governants. Faig la llengua... És la llengua en la qual, a través del meu pare, dels meus predins, vaig aprendre a manifestar sentiments. Els meus contes tenen, en general, un rerefons de nostàlgia, de melancolia. La memòria és un recurs, sempre, perquè entenc que tots som allò que hem viscut i que les nostres riqueses, si són, i les nostres misèries, les arrosseguem al llarg de tota la vida. Els personatges dels meus relats poden ser contemporanis o estar ubicats en una època anterior, però sempre hi ha una descripció del personatge, hi ha una revisió del seu passat, perquè pretenc que les seves actuacions i les seves reaccions tinguin sempre aquest fonament històric. La narració premiada avui té també aquesta descripció, tot i que en aquest cas el més important és tal vegada el diàleg que s'estableix, o tal vegada hauria de dir el monòleg, perquè només un dels dos interlocutors té capacitat discursiva, entre dues persones que ho han viscut tot plegats i que ara toquen el final de les seves vides. El protagonista actiu parla en la seva parella, víctima d'una malaltia senil molt corrent en aquest temps que m'ha de tocar viure, i tot i la seva condició de persona absent, s'hi aferra desesperadament. Podria dir, ho he dit jo, que ho he escrit, però bé, llavors sempre tot queda a mercè del lector, que hi ha dues possibles interpretacions. La primera és que ve ser el darrer clau allà on aferrar-se a sa vida. La segona podria ser fins i tot una conversa amb sa mort mateixa. Ho deixem amb vostres, si ho voleu llegir. De totes formes, m'han suggerit que vos ne faci un tast, no vos cansaré, serà una cosa molt breu. I diu així, és un paràgraf, el teu cos sembla mentida la manera com em veïm, com els ossos s'escurcen i la carn desapareix. Tot plegat fa que la pell sigui excessiva, és l'únic que no minva. El que era estirat, rodó, font de luxúria, esdevé un món de rugues, un suport orgànic allà on tot penja. Així i tot, me'l miro el teu cos, i mirar-lo em fa recordar també uns moments màgics que em donen força per continuar. No, no vull que te'n vagis. Aquí m'aturo. Abans d'acabar, vull agrair a les persones que han considerat el meu relat digne de ser premiat la seva generositat. I vull felicitar l'Ajuntament de Capdepera i l'Associació Cap Vermell per mantenir en aquest temps tan crítics un certamen literari en el qual l'ús del català és encara un requisit. Enhorabona per la vostra iniciativa i moltes gràcies. Un discurs tan elaborat com l'altre guanyador. El que he escrit és la història, he intentat posar-me a la pell d'una noia amb molts problemes amb les drogues. Malauradament he conegut casos que m'han pogut inspirar. I preferiria, com que jo el que sé fer és escriure, preferiria llegir-vos això que no pas enraonar gaire més. Això sí, evidentment, agrair a tots vosaltres la feina que esteu fent i la generositat de premiar-me a mi, perquè realment el català o ens espavilem nosaltres o ningú farà res. És una qüestió que l'hem de solventar nosaltres. Bé, doncs us llegeixo un tastet, aviam si us agrada. No sento res. Com si ja no tingués ulls, ni llengua, ni dits, ni feixures, ni orelles. Orelles? Potser noto una remor de fons, com la conversa llunyana d'una ràdio mal sintonitzada. Tampoc no sé on soc, però més ben igual. M'inhibeixo de l'hipotètic transistor i ara sí, el silenci esdevé sepulcral. L'únic avantatge de la meva estranya circumstància. La quietud total, la manca absoluta de destorbs auditius, conforta el meu esperit torturat. Sempre he sigut molt lacònica. I tothom pensa que és el meu tarannà, que amb aquest defecte o virtut s'hi neix i que no cal donar-hi massa voltes. Sovint he explicat que em guanyo la vida pintant, però no és ben bé així. Jo pinto, i a vegades menjo gràcies a això. És trist haver equivocat l'ofici. No pas perquè no m'agradi, que em fascina, sinó perquè, per feliç que em faci, en els moments de creativitat més desbocada, haver de passar amb els dies i les nits tirada al carrer no m'entusiasma, francament. A ningú,
Ni tan sols els artistes més bohemis, que duem el cap ple de rastes i de polls, i els més arrebossats de ronya, ens complau mal viure als portals i a sota els ponts, desenganyem-nos. No cal fer veure que és un modus vivendi elegit amb llibertat. Qui triaria una existència nòmada i en soledat? Em refereixo als que encara no hem perdut l'oremus, esclar. Fa més de 10.000 anys que els homes i les dones vivim en societats, més grans o més petites, que sistematitzen amb eficàcia les nostres dependències essencials. El matrimoni, l'organització laboral, les unions de pobles i ciutats que conformen països i fins i tot superestructures polítiques de comprensió més que difícil. Per no dir res de la seva qüestionable utilitat. Ser diferent no vol pas dir ser millor, encara que molts dels empestats amb qui em faig es pensin que en són. No disposar d'una adreça et deixa fora de l'engranatge i et converteix en una pària. No està integrat cap família ni a cap associació, ni de veïns, ni de pares, ni religiosa. Et condemna no únicament a restar sola, sinó que t'enfronta a la resta dels teus congèneres. Si no segueixes les directrius imposades pel costum, i per les ordenances municipals, naturalment, perds el teu lloc a la gran trenyina comunal. La realitat és tossuda, i per molt que he defensat la meva independència, el meu criteri artístic i la meva il·lusió, convençuda que l'èxit m'arribaria un dia o altre, m'he ben errat. No tinc allò que cal per triomfar. El meu estil és carrincló i la meva tècnica molt millorable. L'únic cop que vaig vendre una obra, perquè va agradar de debò a la noia que me la va comprar, la vaig enganyar. Em sap greu. M'estava sabent greu en el mateix moment que li venia. Però necessitava escalers. Volia dutxar-me i dormir, encara que fos tan sols una nit en un llit amb llençols nets. No vaig arribar a fer-ho. A l'últim moment vaig preferir invertir els cèntims en crac, com sempre. I quan es va acabar el cel, vaig tornar al portal. No pas el de Valdem, el de sempre. I...